Hola, vinc a pagar la inscripció dels 100 ronsos. Com es diu? Com et dius? Marc Martínez. Marc Martínez. Molt bé. Sí? No portes xafos? Molt bé. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Vens a fer la inscripció? Sí. Moltes Portes gràcies. xafos? 20. 20? Ah, això són 3 euros i mig. Ostres, sí que n'hi ha. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Com et dius? Josep Pérez. Josep Pérez. Molt bé, moltes gràcies. A les 10 sortim. Adéu. Hola, bon dia. Hola, Vinc bon a dia. fer la inscripció per la cursa. Portes xafos? Sí, 10. 10? Ah, això són 4 euros. Hòstia, bé. Gràcies. Com et dius? Antònia Sí? Garcia. bon dia. Molt bé, vens a fer la inscripció dels 100 ronsos? Adéu. Sí. Portes xafos? Sí, més de 50 euros. Ostres! Tu, doncs així són 2 euros. Sí. Moltes gràcies. Com et dius? Marc Martínez. Marc Martínez. N'hi havia un altre abans. Ah, mira, aquí també. Marc Martínez. Molt bé, gràcies. Adéu.